dorsal 150 en primer lloc. Molt bé la Núria, mira la Núria, mira la Núria. 1, 2, 3, 4. Vinga, Núria! 5. Vinga, molt bé! Vinga, Laura, vinga, corre, corre! Molt bé, Laura! Molt bé, Laura! Vinga, corre! Vinga, Laura! Vinga, Laura! Vinga, Laura! Vinga, Laura! Segona classificada, la Laura Puyuelo Llanos, de Mollet del Vallès. I en primer lloc, la Erika García Romero, del Col·legi Balmes de Rubí. Uxi Zeng és de l'escola Mugent de Montornès del Vallès. Tenim un podi ara amb una noia de Montornès, una de Mollet i una de Rubí, que ensenyen orgulloses els seus trofeus. Moltes gràcies. Laura! Ara és l'hora dels més menuts. Moltes gràcies, noies. Els més petitets de la categoria mínima.